passat mes d'abril, l'equip de govern va decidir agafar quasi tot el romanent que tenia l'Ajuntament al banc i gastar-lo en guany. Amb algunes coses de les que es volen fer amb aquests diners hi estem totalment d'acord, en d'altres no. El govern central permetia gastar un 20% de romanent en serveis socials, però l'equip de govern només hi va destinar un 10%. La resta de diners la va destinar a fer obres i a comprar immobles. Algunes d'aquestes inversions no estan justificades en temps de crisi social i econòmica com patim ara. Una de les inversions que es volen fer amb aquest romanent és reformar l'escorxador i traslladar-hi la biblioteca. Però no hi ha cap motiu ni cap urgència perquè la biblioteca deixi d'estar a Can Piricus. Ni els usuaris ho han demanat, ni la propietat ho ha exigit. Hi havia necessitats més urgents a les quals dedicar els més de 400.000 euros que costarà l'obra de l'escorxador. Serveis socials, ajudes per a comerciants i autònoms, o bé un pla per al sector cultural. Que a més, traslladar la biblioteca de Cap de Pere a l'escorxador suposa treure-la del centre del poble i situar-la en un dels extrems, dificultant l'assistència a molts usuaris que ara hi anaven a peu o bé aparcaven davant l'escola de música. En lloc de proper-la, el que se pretén és allunyar la biblioteca de la gent. Fa anys que des de l'oposició reclamant a l'equip de govern que demani a la gent què vol fer a l'antic edifici de l'Ajuntament i que faci un concurs de projecte per decidir com ha de quedar aquest edifici. És un edifici cèntric i Ventura seria un bon lloc per acollir la biblioteca un cop reformat. I què feim amb l'escorxador? Idò, hi estem d'acord en rehabilitar-ho. De fet, en el nostre programa electoral així ho proposam, però no perduri la biblioteca, sinó perquè sigui la seu de grups i entitats culturals, perquè puguin assajar, reunir-se i guardar el seu material. Però pensam que això s'ha de fer en els pròxims anys, quan haguem superat la crisi de la Covid. Ara, les prioritats són altres. El que demanam al Batle és que aturi l'inversió a l'escorxador i el trasllat de la biblioteca. Li demanant que posi en pràctica allò de parlar amb la gent i escolta-la. Que iniciï un procés de participació ciutadana per decidir si la biblioteca s'ha de canviar de lloc i demani opinió respecte al que han de fer en l'antic ajuntament i què hi ha d'haver a l'escorxador. En resum, li demanam que posi en pràctica una paraula que a tots i a totes ens agrada. Democràcia.